El conveni que té l'Estat amb la Santa Seu estableix que estan exempts d'IBI tots els immobles de propietat de l'Església Catòlica destinats al culte, i actualment en la majoria de municipis de Catalunya, per no dir tots, aquesta exempció és automàtica. L'Església transfereix una llista de propietats i automàticament s'eximeix de l'IBI sense que s'hagi de declarar el tipus d'ús que se'n fa. No sabem si el cas de Sant Celoni cau en un costat o en un altre. Hi ha hagut municipis en què l'Església ha tingut propietats que no feia servir com a culte i quedaven exemptes d'IBI. Potser Sant Celoni no és el cas, però és un exercici de transparència, de la mateixa manera que una família nombrosa cada X anys, quan li vens el carnet de família nombrosa, ha d'anar a la hisenda local a declarar que continua sent una família nombrosa. Ens sembla ètic, ens sembla un mínim que l'Església Catòlica hagi de presentar un llistat de les seves propietats i declarar quin és l'ús que en fa de cadascuna d'aquestes propietats. No passa res, és una qüestió de transparència. Per descomptat, no estem d'acord en aquesta exempció de l'IBI dels immobles de l'Església Catòlica, en primer lloc perquè se suposa que vivim en un estat confessional i en segon lloc perquè hi ha altres confessions que tenen espais de culte pels quals sí que han de pagar l'IBI. Per tant, estem totalment en contra, però no som uns esbojarrats, sabem que això sí que no és competència municipal eliminar-ho, per tant no ho eliminem, l'únic que demanem és aquesta transparència. La consulta a la Diputació és evident que m'estranyaria molt que la Diputació digués hem estat tots aquests anys fent-ho malament. Jo crec que ells et diran que ho fan bé. No sé, és la resposta que jo m'esperaria d'una consulta com aquesta. Llavors, en aquest agraïm la voluntat. El que sí que ens agradaria matisar, perquè no ens ha quedat clar, si això quedarà recollit en les ordenances, de la mateixa manera que en el propi document de les ordenances s'obliga les famílies, per exemple, nombroses, a presentar el carnet a la hisenda local de forma periòdica. Això quedarà també recollit o ja ho farem de manera informada. Això sí que ens agradaria que es matisés, perquè per nosaltres és important. No desconfiem de l'acció de govern i tots estem al ple i ho podem anar seguint, però per nosaltres marca una diferència.